Hammer és la protagonista del nou capítol de la sèrie d'IV3 Desconeguts. La que va ser l'esposa de Guillem Cifra de Colonya destaca per ser pionera en diferents àmbits. Fou la primera dona en tot l'estat en dirigir una entitat financera. Els anys en què això es produí, però, de des del 1910, no la feren reconeixedora de cap mèrit entre la societat pollencina fins que l'any 2013 va ser nomenada filla adoptiva de Pollença. Avui s'ha presentat el seu capítol al Club Pollença. S'emetrà passat demà a les 9:30 aquí, a IV3 Televisió. Señor, la mar, les muntanyes, Pollença. la seva gent. Ens va sorprendre des del principi, pionera en quasi tot, pionera en el tipus de relacions amb la família, amb la gent, i pionera perquè no va tenir por d'agafar el lideratge d'una entitat com era Colonya en aquells moments. O sigui, un exemple, jo crec, molt bon, Clara Hammer. Des del 2013 s'han succeït tota una sèrie de fets que en principi pretenen posar-la en el lloc que se mereix. I entre ells és la declaració de filla adoptiva, el posar el nom seu a l'Institut del Port de Pollença i la realització d'una monografia, ara que és documental.